El decret llei estableix en primer lloc que els VTCs només podran operar si són contractats prèviament, tal com ja establia la normativa balear, però ara es fixa un mínim de 30 minuts d'antelació. Els consells insulars i els ajuntaments podran reduir aquest marge fins als 15 minuts. La contractació del vehicle pot ser per via telemàtica, però s'haurà de fer des de les oficines de l'empresa i mai al carrer com els taxis. No podran circular per vies públiques a la recerca de clients i, per tant, fer captació en qualsevol banda, en qualsevol indret, de manera aleatòria. El decret també obliga les empreses d'aplicacions tipus Uber o Cabify a registrar-se com a empreses de transport, una de les principals reivindicacions dels taxistes que s'han mostrat satisfets pel decret. I això per nosaltres és fonamental, perquè se pretenia acabar en diversos sectors, en aquest cas en el sector de la VTC tradicional i en el taxi de tota la vida, entrant per la porta de darrere sense cap tipus de regulació. L'associació de VTCs de les Illes també dona suport a aquesta regulació que dificulta la implantació de les APPs de mobilitat més utilitzades. I con eso puedes poder evitar este tipo de transporte que no es la VTC tradicional que realizamos aquí en las Islas. Les Balears seran la segona comunitat que promulgui normativa sobre VTCs després de Catalunya, on un decret similar va provocar la fugida d'Uber i Cabify.